Hola Ramon, les abueles de l'Albal avui no han pogut estar en el teu homenatge perquè estem de viatge, estem en Marbella, però volíem que mos tingueres present i que te recordares de nosaltres i res, te volíem agrair tot el que has fet per nosaltres tot este temps i que te mereixes este homenatge. Què passa, abuela? Així estem en el teu partit per a que veges que nosaltres en el teu homenatge també hem volgut estar presents així, com t'ha dit Jordi, estem en Marbella, no hem pogut estar en persona i en directe, però bueno, també volem deixar el vídeo constància de que també estem en tu i en el teu homenatge i t'apoyem des de sempre, ha sigut el nostre entrenador, ho hem passat molt bé, hem passat molts ratos molt bons en tu i així mos tens presents per a tot i per a tots el que faci falta. Espero que esta temporada passem més ratos junts en l'Albal, si pot ser, claro. I res, poc més a dir, molt content en tu sempre que m'has entrenat, perquè sempre canviaves a Jordi i a mi no, i he pogut fer molts gols com a jugador teu i contentíssim, res més. Per a tot el que necessitem mos tens així i gràcies per tots els moments que mos has fet passar. Bueno Ramon, les abueles volíem estar presents en el teu homenatge ja que estàvem de viatge i no podíem estar així, dir-te que disfrutes molt d'ell perquè te'l mereixes i que pront se veurem. Se veiem pel poble. Hasta luego Ramon.